El 18 de novembre, Barcelona posa en marxa 5 línies de la nova xarxa de bus, que se sumen a les 5 ja existents que van entrar en funcionament ara fa poc més d'un any. Concretament, s'implementen 3 d'horitzontals, l'H8, l'H10 i l'H16, i 2 de verticals, la B3 i la B17, amb les quals es cobreixen eixos de gran demanda de la ciutat, com ara la zona marítima. La majoria d'elles substitueixen les línies convencionals que ara fan el mateix recorregut. La seva freqüència de pas és d'entre 5 i 8 minuts i circularan des de les 7 del matí fins a les 9 del vespre. Unes millores que afavoreixen la connectivitat per la superfície de la ciutat i de retruc fomenten l'ús del transport públic. Per aquest motiu, l'Ajuntament i TMB han iniciat una campanya amb més de 200 informadors per explicar als ciutadans la nova xarxa i els canvis que els pot comportar. A més, hi ha cartells a les marquesines de les parades i es senyalitzen els intercanviadors per tal de facilitar els transbordaments. Es calcula que dels 650.000 passatgers que agafen l'autobús cada dia a Barcelona, un 30% triaran a partir d'ara la nova xarxa per fer els seus desplaçaments. La idea és anar implementant progressivament, al llarg dels propers anys, 18 eixos més que completaran la xarxa ortogonal.